Bueno, primer intentarem formar un equip que treballi bé, que això ja ho estem fent, que sigui competitiu al màxim i després la veritat és que la competició ja t'ubicarà. Ara mateix jo crec que sent un equip que ha descendit de divisió, empatat amb altres equips, que és diguem, un descens bastant, bastant just, però al mateix temps molt ajustat, hauríem de ser un dels equips que estiguéssim almenys en tots els partits competint com avui, que després pot caure per un costat o per l'altre, però hem de ser un equip, crec jo, per la plantilla que hem conformat i per com treballem amb el club, amb el sènior B, amb juvenil, que tingui una intensitat molt elevada i que pugui competir a qualsevol pista. Bueno, era un partit que la veritat esperàvem que fos així d'intens, perquè Olesa jugava molt directe, jugava bé, té partits que treuen bé, jugant bé amb el Pio, treballen molt bé el 3-1, i crec que ha sigut el partit com esperaven, un ritme altíssim. El mateix àrbitre deia, menys mal que ha parat una mica perquè estem tots al límit, i crec, per la part nostra, que hem entrat una mica massa tard al partit, en el sentit d'igualar la intensitat. I després, a la segona part, que sí que ho hem fet millor, les faltes ens han condicionat massa, però m'agradaria destacar que en dues ocasions hem sigut capaços de donar la volta al marcador o d'empatar. I aquest punt, a vegades, l'any passat, passava que un cop per darrere caien dos gols o tres més, i era impossible, ja havies d'anar a cinc, i era tot més difícil. Avui tinc la impressió que la veritat que podia haver caigut pels dos costats, crec que l'empat és just, realment, i és una mostra del que serà la temporada, el que es decidirà cada partit, fora de local. La veritat que molt agraït per la grada, l'ambient jo crec que serà determinant, i tot i no guanyar, crec que és dels partits que farà que la gent dintre de dues setmanes digui: jo vaig, que aquí hi ha coses guapes.